primera activitat té a veure amb les diferents maneres d'interpretar la multiplicació. Es proposa un problema que els mestres han de resoldre i després han de pensar quines matemàtiques han utilitzat i com ho farien els nens. Bé, aquest és un problema. La classe de quart té 24 alumnes. L'escola ha decidit comprar 2 ordinadors per a cada 3 alumnes. Quants ordinadors cal comprar per aquesta classe? La primera idea que se mos ha ocorregut és, bueno, la típica resolució del problema de primer dividir 24 alumnes entre 3, perquè feien grups de 3, i després multiplicar per a saber quants ordinadors, no, li havíem de donar a cada grup. La gent dona una única solució. Normalment, a partir de preguntes que els hi fem, ells troben més solucions. Això al principi costa, sobretot perquè estan acostumats a solucions úniques. Tu saps que resoldre un problema és donar una solució, la solució l'has trobat i llavors et costa buscar solucions, però fas el clic de és veritat, hi ha altres maneres de fer. Oi que són fraccions equivalents? Doncs 24 per 2, partit per 3 i torna a sortir el 6. La resolució d'aquest problema en diferents punts de vista t'ajuda una mica a desenvolupar la creativitat i últimament està molt de moda intentar que els alumnes li capgirin les situacions i una de les maneres és a través de la resolució de problemes a matemàtiques. Hem vist molt clarament que hem de tenir una actitud molt oberta davant dels nens perquè ens pensàvem que només hi havia una solució i hem trobat com 7 o 8 maneres de resoldre el problema. Això dona una visió dels diferents significats que poden tenir les multiplicacions i les divisions quan s'apliquen a una circumstància concreta.